Per primera vegada, la ciutadania pot, entrar en el panell de Govern obert, veure que estan penjats els locals ocupats per associacions, eh, diferenciant les que són eh, titularitat municipal, les, les, els locals propietat municipal, i en una altra llista estan els locals per als quals l'Ajuntament paga un lloguer. Eh, esto, estos lloguers anem a revisar alguns dels preus que estem pagant per ajustar-los a preus de mercat. I per això el que farem serà una distribució zonal on tenim els, els locals i en la col·laboració dels agents de la propietat immobiliària intentarem fixar uns preus raonables de mercat segons les zones i demanar als propietaris doncs, una revisió d'issos preus per ajustar-los al mercat. L'estalvi que això pugui produir doncs, pot donar o patindre més locals o revertir, evidentment, també en les associacions veïnals.